Les Swap Box són unes curses organitzades, com a mínim, un cop a l'any per Red Bull, en les que pilots amateurs es construeixen els seus propis vehicles per baixar per un circuit ple d'obstacles. A part dels més ràpids en baixar, n'hi ha molts que no arriben a creuar la línia de meta. També es donen premis a les disfresses o a l'originalitat del vehicle.